El que queda de setmana el temps vindrà marcat bàsicament per l'ambient assolellat i també per la calor, i és que la temperatura tendirà a pujar. De cara a aquest divendres, per exemple, la temperatura màxima s'enfilarà per sobre dels 30 graus a bona part de l'interior del país i arran de costa els valors se situaran entre els 28 i els 30 graus, per tant, altre cop parlarem de calor de ple estiu. De cara a dissabte, la temperatura pujarà una mica més, fins i tot hi haurà valors propers o superiors als 35 graus en algunes zones de l'interior, sobretot cap a les comarques de Ponent, i en canvi, arran de costa, la temperatura no pujarà tant, però sí que ho farà la sensació de xafogor, precisament a causa d'aquesta humitat tan elevada que s'espera al llarg del cap de setmana. Diumenge, la temperatura es mantindrà sense massa canvis, per tant, de nou amb aquesta calor de ple estiu, però això sí, durant la tarda creixeran nuvolades a la zona del Pirineu, fins i tot amb la possibilitat d'algun ruixat curt al llarg de la tarda. I sembla que, en tot cas, a partir de dilluns de la setmana vinent, el temps podria ser més insegur amb la possibilitat d'alguns ruixats. De moment, això és tot.